Benvinguts a un nou vídeo tutorial sobre LibreOffice Writer. En aquest vídeo veurem com eh, s'estableixen llistes desordenades, com fer llistes numerades i com fer llistes multinivell. Per fer-ho, utilitzarem aquest petit esquema que tenim aquí. En primer lloc, veiem que aquí ja tenim escrit eh, un text que està en una llista, podríem dir que és una llista, però volem posar alguna icona, algun símbol que indiqui cadascuna de les parts. Per fer-ho, ho podem fer directament des del text que ja tenem seleccionat i venir on diu aquesta icona llista no ordenada. Si fem clic a la icona, es posa la icona que, da, que dona per, per defecte, que és un punt. Si volem seleccionar una altre, simplement hem de fer clic al desplegable i seleccionaríem el símbol que vulguem nosaltres. Simplement hem de seleccionar. Si volem fer el mateix, però a partir d'un text que escrivim nosaltres, el que hem de fer primer és fer clic a la icona de llista no ordenada o desordenada i apareixerà la primera icona que ja hem seleccionat prèviament. Comencem a escriure. I com podem observar, a mesura que anem apretant Intro, es va indicant la fletxa que hem seleccionat a la icona de la llista desordenada. Si el que volem fer és una llista numerada, el que podríem és seleccionar tot el text i la icona ja no seria aquesta sinó que seria la del costat una llista numerada. Seleccionem de els estils que ens dóna el que nosaltres vulguem i a partir d'aquí s'acaba de posar la numeració de forma ordenada. Aquí és desordenada perquè no tenim cap numeració i aquí és ordenada perquè tenim una alfabetització. Si el que volem fer és un canvi a la numeració, doncs el que podríem fer és venir on la fletxa desplegable, més numeració i personalitzar. Si el que volem és que no comenci des del número 1, que comenci des del número 3, aquí tenim l'opció d'iniciar en número 4 i tot el que hem posat comença a partir del primer, el número 4. Si el que volem és estructurar aquesta llista que acabem, fer, acabem de fer, el que hauríem de fer és posar-nos a sobre de cadascuna de les línies i indicar quin nivell tindran. És a dir, si el que volem fer és exportar a PDF, l'acció d'exportació a PDF té diversos passos, però cadascun d'ells té una alineació, té un estat dins d'un altre, no? perquè entrem en un menú, per exemple. Doncs si cliquem al menú arxiu, dins del menú arxiu tindrem l'opció clicar a exportar a. Això ho hem fet apretant la tecla tabulador. El que es pot fer també és mitjançant augmentar o disminuir la sagnia, com podem veure aquí. I cada vegada que apretem a augmentar o disminuir sagnia, doncs l'alineació es va desplaçant. Com veiem aquí és el punt 1 d'aquest primer apartat que és el 4 que havíem eh, canviat. Si dins d'exportar A tenim una altra opció, el que hem de fer és posar-nos dins i augmentar la sangnia. Com veiem, ara podríem posar dues opcions perquè es vegi com està ordenant. Dins de clicar a exportar A tenim aquesta opció i després aquesta. Després imaginem que tornem enrere i el que hauríem de fer és posar aquest una opció més endavant, una alineació més endavant. Per tornar a l'alineació anterior o a la numeració anterior, el que hem de fer, com dèiem, és a fer disminuir sangnia o també, igualment que hem fet cap endavant amb la tecla tabulador, enrere és la tecla Shift, que és la fletxeta a dalt, i mantenint-la pulsada, la tecla tabulador i anem enrere. Si el que volem és modificar eh, una propietat d'un nivell d'una vinyeta, el que hauríem de fer és seleccionar les vinyetes, que serien aquestes d'aquí, les llistes no ordenades, i ho podríem fer directament des d'aquí, amb més vinyetes, o aquí amb el botó dret, llista, numeració i vinyetes. Aquí tenim la imatge i podríem seleccionar qualsevol de les imatges que ens dona. Però si el que volem és utilitzar un altre diferent, podríem personalitzar-la i utilitzar les vinyetes, estil del caràcter, utilitzar vinyetes i els símbols que ens dona el sistema. Una de les llibreries que és interessant per poder aplicar és la llibreria Weddings. Weddings, aquesta d'aquí, que ens dona una sèrie de símbols que són bastant interessants, com podríem posar eh, la cara de somrient. Li donem a acceptar i a partir d'aquí ens ha posat la cara somrient a tot, a tota la llista desordenada. Si el que volem fer és incrementar el nivell, doncs ens posaria el següent símbol que té per defecte. Si el que volem és crear... Ah, fins ara ja havíem creat les llistes desordenades i les llistes ordenades, amb subapartats. Si el que volem fer és crear llistes multinivell o esquemes, utilitzarem aquest exemple d'aquí, i com a tal no ens indica el writer una icona per fer llistes multinivell, sinó que les té dins de les llistes numerades. En aquest cas el que hauríem de fer és anar a la numeració i vinyetes i a la pestanya on diu esquema. Aquí tenim eh, els més típics de numeració multinivell, tipus esquema, i el que més s'acostuma a utilitzar és aquí, aquest d'aquí, amb, tots els multi... amb tots els nivells. Si fem clic en acceptar, ens acaba de posar una numeració que sembla que és una llista numerada, però si anem veiem les alineacions per apartats, fem tabulador i ens acaba d'aparèixer l'apartat 1.1. Això ja està fent un esquema si fem el mateix en diversos apartats per veure com, què és el que passa, podem observar com ha fet diversos subapartats a diverses alineacions. Si el que hem de fer, si el que fem és apretar la tecla tabulador, anem a alineacions a la dreta i si fem la tecla shift tabulador, anem enrere, de la mateixa manera que les llistes numerades. Si el que volem fer és personalitzar Eh, cadascun dels nivells, com podem veure, aquí tenim diversa... Tenim molt d'espai entre la numeració i on comença. Per modificar això, el que hauríem de fer és fer, seleccionar la llista numerada, eh, tipus esquema, amb el botó dret, llista, numeració i vinyetes. En aquest cas, li hauríem de dir a la posició, a la pestanya posició, i en el nostre nivell, que és el nivell 2, com podem veure, que eh, l'alineació sigui de 1,9, que seria molt, doncs posaríem un centímetre. En aquest cas, el que hem fet no té eh, cap acció perquè hauríem de modificar també on diu la posició que no sigui per un tabulador, sinó que sigui per espai. Aquí, hauríem de reduir l'espai fins a un centímetre i quan fem acceptar, com podem veure, ara sí que s'ha ajuntat una miqueta més el text on comença a partir de la numeració. Si volem fer una personalització de la numeració amb una imatge, aquí tenim unes numeracions. Si el que volem fer és aquesta numeració, canviar-la per una imatge que no té per què ser d'una llibreria que hi hagi al sistema, fem clic a sobre amb el botó dret, llista, numeració i vinyetes, i aquí, una vegada ja hem seleccionat la imatge que nosaltres volem, hem d'anar després a la pestanya Personalitzar. Aquí ara mateix això ha canviat a imatges i ens dona per seleccionar una imatge des de la galeria de tot el que hi ha a la seva llibreria, que serien més de les que surten per defecte, però també podem seleccionar des d'un arxiu. Com podem veure, selecciona des d'arxiu i ens obre un quadre de diàleg on tenim el nostre ordinador. Aquí podríem seleccionar una icona que ja he preparat, podríem buscar qualsevol altra icona a internet i li donem obrir. Com veiem a la vista prèvia, aquí la icona és una miqueta gran. El que hauríem de fer és reduir-la i mantenint la proporció. Per tant, marquem aquesta opció d'aquí i reduïm la icona. Com podem veure, s'està reduint. Podríem fer a mà. S'està reduint fins a una proporció que nosaltres creiem que és la correcta. Si donem a acceptar, ara en aquest primer nivell acaba de canviar tot, tota la numeració per aquella icona que nosaltres hem posat. Si encara és massa gran, hem de tornar on diu la emplada i reduir-la encara més. Posem 0,5 i ara sembla que està més proporcionat. Per altra banda, ens podrem ens fixem que quan fem numeració d'aquest tipus, com ara triiem tota la numeració amb aquesta icona que és desfer tota la llista que hem fet creem la nostra llista per exemple amb números romans i podem veure aquí com l'alineació és de la llista numerada a l'esquerra i els textos comencen amb una tabulació a partir de la dreta si el que volem fer és que l'alineació sigui a partir del text a la dreta, seleccionaríem la llista numerada i a les opcions que ens dona, la pestanya Posició, aquí ja podem posar que la numeració de l'alineació, l'alineació de la numeració, perdó, sigui a la dreta. Donem a acceptar i com podem veure, tota l'alineació de la numeració s'ha posat a la dreta. Aquí també podríem fer que la separació entre la numeració i el començament del text sigui més junt. Anem a la icona més numeració i on diu posició també li podem dir que sigui espaiat i amb menys espai del que ens posa per defecte. Posem 0,5 i com podem veure ara queda una numeració més proporcionada. Amb això tindríem vist el que són les llistes desordenades, les llistes numerades i les llistes multinivell o esquemes. Per qualsevol dubte, en podeu escriure en correu o posar el vostre comentari a la nostra plataforma de Classroom. Ens veiem al proper vídeo.